El grup d'Iniciativa per Catalunya Verds va presentar al plenari un prec en referència a les retallades que BTV ha aplicat a les televisions de districte. Una part important de BTV i la seva programació i informació local la formen les 10 televisions de districte agrupades en la Coordinadora Barcelona Comunicació. Per això presentem aquest prec a la regidora del districte. Que la regidora del districte faci les gestions necessàries davant del govern de la ciutat per mantenir els mateixos recursos materials i humans que l'any 2012 a la BTV Ciutat Vella, que forma part de la Coordinadora de Barcelona Comunicació, per garantir una informació de proximitat sobre la realitat de tots els barris del districte. El govern va acceptar el prec i es va comprometre a informar de les gestions al proper plenari. Valorem molt la tasca de les televisions de districte, en aquest cas BTV de Ciutat Vella, justament per aquesta informació de proximitat que reflecteix la quotidianitat de cadascun dels barris. I és per això que des del govern vetllarem pel seu compliment i ho traslladarem al Consell d'Administració de l'Institut de Cultura de Barcelona, l'empresa pública que gestiona BTV, i a tots els grups municipals hi tenim representació. Tot i haver renovat el contracte amb BTV amb una retallada del 40%, el futur de les televisions de districte encara és incert i podríem desaparèixer.